Hola, el meu nom és Sergi Ortín Molina i sóc arquitecte i màster en conservació del patrimoni per l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de València, a la Universitat Politècnica. La meva proposta de reconstrucció de Notre Dame es basa eh, en, en tres aproximacions. No? Per una part, la reconstrucció idèntica de l'estructura interna amb, amb fusta, eh, utilitzant tècniques tradicionals i fent eh, que sigui respetuosa no? amb la història tant estructural com constructiva de la catedral de Notre Dame eh, de París. Per altra part, el revestiment revestiment d'aquesta estructura, canviaríem el plom, que és tòxic i a més pesa massa no? per, a, per al conjunt de, de la catedral, per una solució d'una aleació de coure i titani en base de cinc, no? que és molt més respectuosa, també és més resistent i permet altres tipus d'acabats. Finalment, en quant a la reconstrucció de l'agulla neogòtica de Violet-Ledú que, que va caure eh, a l'incendi, el que proposem és una reinterpretació de, dels límits formals d'aquesta agulla. No, no pretenem reconstruir-la ni amb plom ni amb fusta, sinó únicament eh, recuperar la seva forma amb un fil d'aram, amb una retícula de fil d'aram que es faria de manera artesanal, eh, de manera que, que puguem eh, cap, capturar no?, l'absència del, del que ja no hi ha eh, amb un gest contemporani actual, però que respete eixa estètica eh, del segle XIX. No? No, no volem competir amb amb l'agulla neogòtica, que és una obra mestra no? del neogòtic europeu. Per tant, aquests tres serien els passos eh, de manera a aconseguir eh, aquesta reconstrucció, sempre respetuosa amb l'edifici original, però, òbviament, també deixant no? una marca del nostre temps, eh, una marca que, que diga a les futures generacions què hi va passar amb l'incendi i que la nostra societat actual va intervindre eh, buscant l'ecologia, no? buscant eh, també l'eficiència, però també amb una resposta contemporània, amb un llenguatge eh, de, de la nostra època.